Hola, bones, què tal, companys del Factor F? Estem un altre cop en aquestes píndoles tancades i avui m'acompanyen en Franxo, el tenim aquí, que va una mica entaviat. Hola, Digues hola. hola, hola. Modo pandemia. El modo pandèmia. Modo pandemia, estoy un poco loco en casa. És un skin que us podeu baixar d'en Franxo, que és un pack d'estos que se compren. I també tenim a la Mireia. Bones, Mireia. Hola, ¿qué tal? Bé, doncs estem aquí tots tres, nois. Soc en Marcos. Estem tots tres connectats i avui farem una miqueta de recomanacions per tal de que pugueu passar aquest temps més... Bueno, No diguis relaxats. no. Menys complicats, vale? I, bueno, comencem primer amb el nostre company, en Franxo, que té algunes recomanacions de llibre com a bon llibreter que és. Cuéntanos, Franxo. Exacte. Bones a tots, com esteu? Espero que molt bé, a caseta, cuidant-nos molt. Doncs resulta que què millor quan estàs a casa tancat per una epidèmia global que llegir llibres sobre pandèmies postapocalíptiques que ens poden portar encara més nervis i més angoixa. Per no sortir del monotema, Franxo? Per quedar-nos allà Exacte, per tancats. no salir d'allí. Aviam, si ho fa la Griso i fa l'Anna Rosa Quintana, jo, que sóc la Teresa Campos a l'Empordà, no seré només. M'estàs dient que la teva aspiració, el teu referent de gent a ser no serien Stan Lee, sinó seria Maria Teresa Campos i Ana Rosa Quintana, no? En aquests moments, sí. Mala hierba nunca muere. Sí. Bien. Bueno, ja m'ha quedat clar. Doncs què ens portes, Franxo? Doncs mira, començarem amb un llibre que se n'està parlant molt, actualment està descatalogat, que es diu Los ojos de la oscuridad. És de l'autor Dean R. Koontz, que el va fer el 1981 i se n'està parlant molt últimament perquè en el seu llibre es parlava d'una epidèmia global amb un virus que portava el nom... De fet, deia que el 2020, en la novel·la aquesta, hi hauria una epidèmia global, una espècie de pneumonia xunga, que és el que tenim, que es deia Wuhan 400. Això ho va escriure el 1981. S'ha fet molta bola ara amb aquest tio, si ho va veure o què, però bueno, sí que és veritat que Wuhan no és el primer cop que apareix com a un lloc possible de que surtin virus d'aquest estil. S'ha de dir que, tot i així, tot i que es parla molt d'aquest llibre, el tema del virus aquest, del Wuhan 400, de los ojos de la oscuridad, no deixa de ser una subtrama. Vull dir, és una trama paral·lela a el que realment passa. També s'ha parlat molt del llibre de Stephen King, d'un dels més coneguts seus, que és Apocalipsis, que també passa un virus als Estats Units, es genera un virus que es fa amb intencions polítiques i mata a un munt de gent. La cosa que tenen els infectats és que se'ls apareix com una vella i un noi que els donen missatges com una espècie, una mica polítics. És una mica raro, Stephen King ha tingut de sortir a dir que no té res a veure el coronavirus amb el llibre que va escriure. Però bueno. I el tercer, que s'està parlant molt, és el que aquest és molt bo. També, els altres dos també, El de Los ojos de la oscuridad jo no l'he llegit, però té bona pinta. I el tercer que volia dir així com a més destacat és el de La peste, d'Albert Camus, que parla d'una grip una grip no, una peste que hi va haver o que hi ha a Argèlia i que porta tota la gent a confinar-se a casa, també amb unes coses que ens sonaran una mica. Un dels detalls que té aquest llibre és que quan sembla que ha passat la peste, tothom surt a celebrar-ho al carrer i què passa? Que la peste agafa a tots aquells que no havia agafat abans. Podria ser com una reflexió, ara que estem en confinament, el dia que ens diguin que podem sortir a casa, ens ho prenem amb calma. I dic alguns títols així ràpids que també són interessants. Hi ha un que a mi em va encantar, em va agradar molt, ara és molt xungo, ja ho dic. És Ensayo sobre la ceguera de José Saramago. És brutal, és molt bo. De sobte apareix un virus en què la gent es queda cega.
És una ceguera blanca, es queden secs, en comptes de veure fosc, només veuen blanc. No se sap el per què, no se sap d'on surt. Hi ha una noia que no agafa aquest virus i és l'única que pot veure on tothom està sec. Què passa? En aquest virus, en aquest planteig, tots els que ja eren secs abans del virus doncs juguen amb avantatge. I juguen amb avantatge i hi ha una sèrie de gent que es dediquen a fer, com no es veuen entre ells, dediquen a fer les 1001, violacions, assassinats. És una borrada, però és un molt bon llibre. I ara sí que vaig així per feina. Temes de virus i temes de postapocalíptics. Guia de supervivència zombi, de Max Brooks, 2003. Comença amb un virus també en una ciutat de la Xina, quan un noi que està buceando el mossega un bitxo que no se sap què és i comença a morir tothom. En aquest cas, els Estats Units també s'ho prenen a conya i són els més afectats de tots. Aquest virus transforma la gent en zombi. Max Brooks en va treure 2. Guerra Mundial Z és la segona part d'aquest. Soy leyenda. Segurament, si no heu llegit el llibre de Richard Matheson, del 1954, us sonarà la pel·li de Will Smith de l'any 2000 i poc. També, un virus ha transformat la gent en una espècie de vampirs. I un que volia destacar, i ja estic, Outbreak, de Robin Cook. Robin Cook és un escriptor que fa thriller, però sempre és un thriller amb alguna vessant mèdica, ja sigui per ètica, ja sigui per ciència. Outbreak, potser no us sona de res, és un llibre del 1987, però si us dic que és Tallido i Dustin Hoffman o Morgan Freeman, us sonarà. El mono. És una novel·la que es genera un virus, el generen els americans a l'Àfrica i mata tota la població. És un virus superxungo que mata tota la població. 30 anys després, això passa als 60, 30 anys després aquest virus, d'una manera que no us explicaré, arriba als Estats Units i allà crea un caos superbèstia. No sé, això com libros de pandèmia. Jopeta, o sigui, no podies portar una mica més joiós i alegria, Vinga. No, per això tenim la Mireia. Jo he vingut aquí, aviam, si he vingut tot atapeït aquí per traer la bona nova. Va, doncs la part divertida la poso jo. Doncs vinga, Mireia, tu què ens portes? Jo el que he estat donant voltes és el tema que la gent està tancada a casa i ara els ha donat per fer coses, com per exemple fer esport a casa, no? Intentar cremar les calories que estem menjant moltíssim per no haver d'eixamplar les portes un cop s'acabi tot això. Així que, Marcos, si vols pronunciar-me la primera... Vamos con la primerita. Vinga, aquí fent de DJ i a veure si em surt. Vale, a veure si ens en sortim. Bueno, s'està escoltant, La primera s'està escoltant? Aquest primer tema, escoltem una miqueta, si us sona, a los que son de mi edad. Espera, Francho, que estaves fent alguna cosa, Francho, que t'he vist aquí de reojo. Aquest tema... Aquest tema és un tema del 1982, un tema d'una pel·lícula on vam veure el senyor Sylvester Stallone suant la cansalada com un desesperat a la pel·lícula Rocky 3. És una pedazo de cançó que es titula The Eye of the Tiger i la cantava un grup que es deien Survivor. Està molt guai, però clar, aquesta és per aixecar musculatura i tal, no? Aquesta és la típica que la gent es posa i puja escales i fan, és el... L'acabo de pujar. Ja t'està jo aquí. És un temazo, senyors, esto es un temazo. Senyores, és un temazo, però no tothom es vol posar així mafaques com aquest, com a l'Stallone. Així que tenim un altre tema, que és un que jo em poso molt sovint per fer neteja. ¿Me cambias el tema, por favor? Vamos al siguiente tema. Jo crec que amb la intro la gent algo haurà de saber què és. Què és, Mireia? Què és? Això és un pedazo de tema també d'en Kenny Loggins, d'una pedazo de pel·lícula que en Francho no ha vist. No.
però la música mola. Protagonizada por un jovencísimo Kevin Bacon, estaba guapísimo en aquellos entonces. Es una canción que se titula Footloose, de la mateixa pel·lícula Footloose. I aquest tema és un tema per ballar-lo, és un tema per fer una miqueta de cardio. Està bé. No, però és... Jo... Ja me l'he apuntat. Ja està, però... Francho, yo te digo una cosita, mira, que no sàpigues quién es aquest, es molt triste perquè hay uno de los Guardianes de la Galàxia que diu que Kevin Bacon és un héroe i parla d'aquesta pel·lícula. Aquesta pel·lícula de Footloose. A veure, quin héroe? Quin és, coño? És igual, Francho, déjalo. Perdó. Era el... Ara no sortirà. És que amb això al cap, la veritat, perdo coses, El teu friquisme no arriba, no? O sigui, a veure, por favor. Joder, Star-Lord. Star-Lord, quan parlava amb Gamora, deia que Kevin Bacon era un héroe porque había liberado un pueblo. Parlava de Footloose. Exacte. De la mateixa època tenim cançons superconegudes com tota la banda sonora de Flashdance, What a Feeling, Maniac, de Michael Sambello. Això són temes, jo què sé, Goonies, Top Gun, tenen unes bandes sonores superballables i superdivertides per fer aquests exercicis d'aeròbic o per passar l'estona amb els crios, fer-los ballar, per fer la neteja, que és per el que faig servir jo amb internet. Són temes divertits per passar l'estona. Què passa? Mantenir-se en forma sense deixar de ser friqui, m'agrada. Exacte. Home, això... Of course. Vale. És una cosa o l'altra. Deixem una miqueta el nivell, deixem aquest temazo tan divertit i passem a un tema una miqueta més tranquil·let, perquè, clar, de la mateixa manera que hi ha gent que ha decidit cremar l'adrenalina tancada fent bots i ballant i descontrolant, hi ha gent que li ha donat per tot el contrari. Per ioga, per la meditació, el tai chi... Així que tot... Que se m'ha colat un segon. He tingut problemes... Que t'ha enganxat. M'ha enganxat. Ja està. Perdó. Estem escoltant? Ja estem escoltant. Si de cas. Sí, no, ja l'he passat més endavant. Vale. Doncs aquesta preciositat que estem escoltant ara és part de la banda sonora de la pel·lícula The Last Samurai, l'últim samurai, que protagonitzava en... Vale, ara em sortirà. Tom Cruise! En Tom Cruise i en Ken Watanabe, Dios mío, quin paper i quina pel·lícula més bonica. La banda sonora està composada per en Hans Zimmer, que és un crac que ha composat grandíssimes bandes sonores, ha composat Gladiator, moltíssimes, en parlarem més endavant, perquè si tot surt bé podrem parlar de pel·lícules més sovint i de bandes sonores, que és el meu tema favorit, i com podeu escoltar, és una banda sonora que és molt adient per tots aquests exercicis més introspectius, més de tranquil·litat, més per relaxar-se, sí, amb aquest puntet oriental. Molt bé, Marcos, molt bé. Es que he visto Karate Kid, se tiene que notar. Muy bien, Marcos. També és molt bona, el tanto, és molt divertida i molt bona. I si passem al tema... Següent tema? Següent tema. A veure, espérate. Aquesta, una pel·lícula que m'agrada molt. Sí, doncs dintre del mateix director, dintre del mateix compositor, Hans Zimmer, tenim aquesta banda sonora que també és supermaca. La tenim? La tenim, sí. Yeah! Doncs aquest temazo que escoltarem, que també és supertranquil i superrelaxant, és una pel·lícula d'aquella gent que més sap de confinament i d'estar tancats amb espais molt i molt reduïts, que són els pobres astronautes. Aquest temazo és de la pel·lícula Interstellar del 2014. Molt bé, així m'agrada que em recolzeu amb gràfiques, sempre va bé. La pel·lícula Interstellar del 2014, una pel·lícula també molt, molt xula que jo crec que cal veure perquè té un trasfondo important. És brutal. El trasfondo et pot durar 2 setmanes pensant en tot el que t'aporta la pel·li.
donant-li volta. Em va encantar. Bueno, ja és el que té aquest director. Anem donant-li una miqueta de vidilla a la cosa. L'última cosa que us vull recomanar és que si aneu a la Bookman i heu comprat llibres d'aventures i llibres divertits d'aquest tipus, us poseu una banda sonora com la següent, com la que escoltareu ara, que suposo que també us sonarà moltíssim. La tenim, Marco? La tenim, està sonant. Que ara m'està recreando, és... Una de les meves bandes sonores favorites, Howard Shore, El Senyor dels Anells, 2001 i següents. És una música ideal per jugar rol, és una música ideal per llegir llibres d'aventures, per explicar contes a la canalla que tenim aquí i donar-los el marc més adient per a aquestes circumstàncies que estem aquí tancadets, és molt avorrit. La música sempre fa que vagis una miqueta més enllà. Sí. I, bueno, músiques d'artistazo, macho. O sigui, no pot dir més d'una altra manera. Bueno, doncs, crec que... Tens alguna cosa més a la recàmera, Mireia? Tinc una recàmera a acabar amb alegria i acabar amb bon rollito i acabar donant les gràcies a tota la gent que juga al coll per nosaltres allà en els hospitals, que juga al coll per nosaltres fent la feina que nosaltres no podem fer a casa. Penso que tota aquesta gent, tota la gent que està als hospitals lluitant contra la merda del virus i els familiars que estan en casa patint-los també, necessiten un poquito de alegría. Así que punxem a l'últim tema. Ahí vamos. El tenim? Això és The Power of Love, el poder de l'amor, que és el que necessitem molts per tirar endavant. 1975, banda sonora de Regreso al Futuro. La meva pel·lícula favorita. Sabia que t'agradaria, Marco. M'encanta. Un segon que la pujo. Dale. Ja està. Hemos vuelto a la normalidad. Fins aquí les meves recomanacions musicals. Suposo que tindrem opcions de continuar remenant una miqueta per les bandes sonores de les pel·lícules que ens han tocat més la fibra. Aquestes eren totes muy ochenteres, muy yo. Prometo que la pròxima vegada intentaré trobar coses més enllà. No, així ens agrada, eh? Vull dir, per mi perfecte. A mi m'ha semblat fantàstic. Moltes gràcies, Mireia. Moltes gràcies, Franxo. Nois, què passa? Un segon. Sí, pues... Dos missatges. Molt ràpidet, que estem sobre el tiempo. Deia la Mireia, ressaltar això, donar tot el nostre suport. Això és un programa així per fer una miqueta de broma també, però tot el nostre suport a la gent que està treballant cada dia per acabar amb la Covid, però també, sobretot els sanitaris, que són els que juguen més la pell, però també els que treballen a supermercats. Filip Prim, una abraçada. També a un sector que no se'n parla gaire, que són els veterinaris, que també estan oberts. Arnau, una abraçada. I tota la gent que em deixo, gestories, comptabilitat. Tots els que esteu treballant, endavant les atxes. Des del Factor F hem engegat una cosa, hem engegat una petita proposta, que és que ens envieu per mail a factorf.blog@gmail.com si teniu escrits o si voleu fer escrits vosaltres o els vostres nens, dibuixos, il·lustracions, el que vulgueu, per animar a la gent que tenim a l'Hospital de Figueres que estan ingressats i que no poden veure els seus familiars, doncs si ens envieu un mail, nosaltres ja hem parlat amb l'hospital per fer-los arribar que els hi puguin imprimir i que els hi passin a aquesta gent. Vull dir que si voleu fer-ho, doncs ja sabeu, factorf.blog@gmail.com. Doncs bé, fins aquí el programa d'avui. Gràcies per escoltar-nos. Esperem que us hagi fet una mica el dia més portable i ànims i força, sobretot, queda't a casa, Exacte. Un petó, nois. Vinga. Adéu. Adéu.